La Maladeta. La Maladeta és un cim de 3.308 metres i està al massís Aneto i té la glacera de la mateix nom. Cada cop, per això més reduïda. Ens llevem d'hora, sortim a les 4 del matí de la Basurta, on hem passat la nit. Seguim el camí que està ben marcat. Travessem un rierol i pugem lleugerament. Deixem el camí de l'esquerra que porta aigualluts i nosaltres anem per la dreta, a la Reclusa. Passem per la Reclusa i ja comencem a veure que hi ha moviment. Doncs ja veiem que està a punt de sortir una colla bastant nombrosa. Avui ja veiem que la neu comença a ser bastant amunt. Amb 10 dies de diferència del dia que vàrem pujar a la Neto, la cosa ha canviat, i molt. La calor d'aquests dies passats ha passat factura. Deixem els rocs i comencem a pujar per una pala de neu bastant dreta. La neu a aquesta hora està bastant glaçada, a la baixada perquè ja no hi podrem passar-hi. Doncs avui, al dematí, fa fred. Ens posem els grampons i amunt que fa pujada. Som a l'alçada del primer portillon i ens comença a sortir el sol. Ja veiem que el dia serà preciós. Anem pujant i gaudint del paisatge. Després d'un tram de pendent més fort, el mur de l'esquerra cedeix per un moment, cosa que ens indica que hem arribat a l'alçada del portillon superior. Aquí a l'esquerra aniríem a la Neto. Doncs avui nosaltres seguirem rectes, o una mica a la dreta. A poc a poc la Maladeta es fa més nítida i també el corredor pel qual hem de pujar. Es tracta d'arribar a la base d'aquest corredor. Thank you.
a la plana que forma la Rimaia s'ha de remuntar un pronunciat canaló, que acaba al coll de la Rimaia, a 3.225 metres. Aquest és un tram delicat i el més complex de la ruta, i avui no tenim traça. La neu és glaçada i només portem un piolet. Això el fa encara més dificultós. El corredor té una longitud d'uns 100 metres i una pendent de 50 graus. Doncs amb cura i a poc enfilem el corredor. Un cop al coll, trobem que fa bastant vent, i la veritat és que és molt fred. Remuntem entre blocs l'última pujada fins al cim. Un cop al cim, gaudim del paisatge, doncs avui estem completament sols. Massís del Posets. El massís del Vinyamale, amb la seva inconfundible glacera. Volíem baixar per una canal que vàrem baixar fa uns quants anys amb el Toni Nadal, fins a la glacera de l'Aneto, però no l'hem trobat i baixem pel mateix lloc. Ara, amb més precaució que de pujada, doncs un mal pas hi podria tenir fatals conseqüències. Un cop a la base del corredor, respirem tranquils i comencem a desfer el camí de pujada i fer la foto de grup un tros més avall. Però ara, malauradament, el sol ja comença a estovar massa la neu. I vet aquí un gat, vet aquí un gos i la neu ja s'ha fos.
En total han sigut 10 quilòmetres i 530 metres, 1.400 metres de desnivell positiu i hem estat 6 hores.